Teresa, la espiritualidad, si se puede llegar a decir también, y la emoción que nos transmiten siempre los compañeros de poesía. En este caso hoy nos han venido a acompañar Cristina y María Teresa, y el reportero gráfico Josep María, que siempre está aquí reflejando estos momentos que son importantes, porque va quedando el testimonio también de la gente que va pasando por la emisora, por el programa en este caso, y concretamente de poesía que nos comparten esta segunda parte, que se alargará casi hasta las 8, pero que se hace corta siempre con la poesía, la música. Pero bueno, de eso se trata, ¿no? Que nos quedemos con las ganas de aquí a 15 días volver a tener otros compañeros o algunos que repite, pero siempre con esas ganas de querer compartir, de pasar una buena estona, ¿no? Sí. Como se dice, de palabras que se enhebran y que ustedes saben recitarlas muy bien. Pues no sé quién quiere comenzar, Cristina, Teresa. Hoy las dos son dos damas de honor que nos acompañan por... ¿Comences tu, Cristina? Sí, ja començo jo. Vale. Diu així, la tarda. La tarda, una altra tarda, arriba amb peus descalços, totalment en silenci. Penja roba a cadires i mobles, desbarata la poca llum que tots duem a dins i descol·loca, precisa, allò conscient que ens habita i vertebra. Som de la Mata Pessarrodona i Artigues, i bueno, m'hagués agradat preparar-m'ho millor, però bueno, he fet el que he pogut. Seguro que serà bé. No, bueno, no ho sé. Marta Pessarrodona va néixer a Terrassa, al Vallès Occidental, el 18 de novembre del 41. Va rebre l'any 1997, la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. Ha estat una lectora d'espanyol a la Universitat de Nottingham el 1986 i ha coordinat la Comissió Internacional per a la Difusió de la Cultura Catalana. La seva poesia, de vegades càustica i una mica lapidària, és realista, sense artifici retòric aparent, sovint sentenciosa i irònica, i sol néixer de la meditació o del record, però un compromís feminista. Habitualment escriu articles a l'Avui, al Temps, i ara està investigant sobre l'exili republicà a l'Arxiu Nacional de Catalunya a Sant Cugat del Vallès. Llegiré un poema d'ella. El nom de les coses. L'amor a Barcelona. El nom de les coses. Les converses han de ser brillants, les trucades de telèfon, un fax. Hi ha, però, una fatal incapacitat per donar el nom de les coses. Sentiments? Sentiments sense noms. Un sopar, un concert, una trobada. Sé que ho saps, però tu, jo, tots, seguim amb la basarda de les paraules. Compartimos otra más, Teresa. Sí, estava buscant. Una altra, l'amor a Barcelona. Estimo la ciutat perquè estimant sempre, per sempre més, s'hi guanya. Ploro per algunes cantonades per les víctimes de l'Holocaust d'immobiliàries i societats de banca. Oro de Rin i Glacier dels meus pares, Terminus de l'Ester i aquells matins i aquells poemes i aquelles xerrades. Ciutat que honora poc els poetes, tant el de la Marmanyera com el de l'Omega, com el del mestre de la infidelitat, per no mostiar-me. Ciutat d'amor, potser. Per passions, però, doneu-me la riba del Tames, la rotunditat de l'Esprit, el mar que és el plata. Per passions, doneu-me avellanes i pins i Sant Llorenç i tees i grens i capcirons dels dits que m'anyaguen. I si al cel miro, jo he peregrinat per Terra Santa,
i l'ànima la tinc blanca, com la Jerusalem dels patriarques. Estimo la ciutat en cor de Vallesana, batejada amb aigües de l'Ohous i del tren i conversions al Lifi i al Lammiat. Estimo alguns ciutadans, venero la memòria de ciutadanes que de Montjuïc a Icària sé que cada dia em guarden. Estimo la ciutat perquè estimant sempre, per sempre més, s'hi guanya. Eros Ramazzotti en una de sus últimas producciones también en el programa de hoy. Y ahora, bueno, continuamos con Teresa y Cristina y aquí el Josep haciendo su reportaje gráfico. ¿No? Algún día podremos ver esta trastienda también que no se ve, esto que se ve reflejado ahora gracias al trabajo de Josep María, que, bueno, que también lo hemos invitado para que venga en otros programas y también haga lo mismo, porque en cierta manera se va reflejando esto que decíamos, esta parte dentro del estudio, Que sí. y que a veces no se nota, ¿no? Pero bueno, se siente que esa es la esencia de la radio. Sí. Por cierto, recordar que hoy es el Día Internacional de la Radio. Entonces, Molt bé. por eso también dedicamos especialmente a todos los oyentes, que es la finalidad primera y última, tanto como emisor como receptor, y ojalá podamos tener más comunicación con la gente también y poder tener este feedback del entendimiento del lenguaje, ¿no? De poder escucharnos y escucharnos mejor, si es posible. Sí. Entre las personas tenemos que aprender muchísimo de eso. Y bueno, hoy estamos con la poesía, que la poesía transmite, la música transmite. Siempre pensamos que la música también es esa poesía puesta, o esa letra justamente con música, que se convierte en canción, ¿no? Pero ahora continuamos con esta poesía recitada, en este caso a cargo de Cristina i de Teresa, que vino. M'hi he trobat 2 cops. Un, vaig acovardir-me. L'altre, vaig ser qui soc. Molt bé. Merci, Cristina. De res. Volia aprofitar també per fer un moment de comentari de sempre, que no, por reiterar, deja de tener vigencia, que es la convocatoria, la invitació, las portes obertes del grup de poesia, sí, para, bueno, vosaltres mateixes parleu de com pot fer la gent que escolti i que diga jo vull anar, com té que fer? Cada dilluns a les 7 ens reunim a la sala de la Massa, del Teatre La Massa, i bueno, és una reunió que dura 1 hora i mitja aproximadament, i bueno, i som tots els aficionats a la poesia, tant els que escriuen com els que no escriuen, però que també són, o sigui, admiren la poesia, els agrada. I si algú vol anar per escoltar solament? Sí, també és perfecte, sí. Per a qualsevol persona? Tothom, està obert a tothom. ¿De qualsevol edat? Sí. Yo sé que son preguntas que semblan obvias, pero no. Hay alguien que puedo pensar que ya que tenéis un mínim, un màxim... No, perquè tots som senzills i tothom... Sí, gent d'aquí del barri. Sí, vull dir que molt bé. No, i ara els altres cursos ho fèiem més tard, però ara també aquest any hem començat a les 7 i també, clar, a 8:45 ja estem i també és una bona hora, vaja. I sí, llavors, bueno, hi ha les poeteses i les rapsodes i els que vulguin escoltar, també. Sí. Bueno, aquí tenim un escolta, de moment escolta. Bueno, també en fa, de poemes. No, ja m'han dit. En té macos a Josep Maria, sí. Ja m'han dit que té un ultimàtum ahí. Una mica un desafiament de la Cristina. Sí, a veure si aconseguim que digui les seves poesies algun dia. No gaire, un temps no gaire llunyà, no? Perquè... Bueno, ja dirà algo. De moment aquí silenci i fent el seu treball. No, però anem aprenent tots, de tota la colla.
A vegades som més, a vegades menys, ara amb el fred i constipats. Sí, bueno. Però bueno, sempre anem variant. Sí, bueno, molt propi de l'època, no? Bueno, a l'hivern. Bueno, también aprofitar para comentar que aquest divendres aquí a la biblioteca, a las 6 de la tarde, habrá una charrada de la Gent del Càncer, de aquí de la Sarreal, de Oncolliga, sobre el tema de la alimentación. Ahora, perdón que no me he apuntado el título, però és... Sí, jo ara he mirat, però no... És una paraula que no m'ha quedat, però sí, és de... És alimentació i càncer. Sí. Bueno, disculpeu la errada de no apuntarlo, porque acabo de verla también en el cartel. És a les 7 de la tarda. A las 7 de la tarde, seguro, aquí en la biblioteca Champañí. Sí. También para aprovechar y donarle que las puertas abiertas de la biblioteca ja són aquí obertes, sí. Ja fa un temps. Hi ha la biblioteca que diuen que és molt maca. Molt maca, sí. Has estat, Cristina? Doncs no he tingut aquesta sort encara, no hi he anat encara, no. Pues jo te faig un desafiament a tu. Ah, molt bé. Sí, que vagis a la biblioteca. Que vagi, sí. Sí. Teresa, la coneixes? Sí, vaig ser-hi el dia de la inauguració i llavors un altre dia que hi vaig... En Jaume sí va cada dia mirar els diaris. No, ja lo sé. Aquesta li queda més lluny, però bueno. Son companys sobretot de dues coses, la biblioteca i els dies de partit. Bueno, avui, no? Sí. Jo tinc una mica complicat perquè ja arribaré una mica tard, però bueno, Jaume seguramente estarà ahí. Sí, ja m'ho ha dit, que quan jo vagi no hi seré. Ja no hi serà. Ja imagino. Bueno, Teresa? No, jo mateixa, si sembla bé la Teresa. Vale. He viscut d'infinit, però això, ben mirat, no es nota. Ara puc fer com fa tothom, viure la quotidianitat, el dia a dia, l'ou ferrat i l'anel d'una nova llavor, fent com si aquella vida mai no hagués existit. Un altre? Sí. M'agradaria ésser com el lladre, que roba dintre seu la seva pròpia vida per viure-la després repulsat en consciència. Molt bé, merci, Cristina. Continuem, Teresa? Aquí he trobat en Vicenç Andrés Estellers. Assumiràs la veu d'un poble. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble, i seràs per sempre poble, i patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera. I tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes, i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gents, i tu sol estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per dormir, et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existeixen les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No està, Teresa? De la Marta Pessarrodona, fragments d'interior. En Quim em porta sempre les flors que més m'agraden. Són còmplices de lectures, reflex d'utopies incertes. Parlen de com són de vells i nous els anys mentre fan companyia. Són un aixapluc d'urpes humanes cuirassa contra disortes dies. Definitivament, en Quim em porta sempre les flors que més m'agraden. Sí, en tinc una que sempre la llegeixo, m'agrada molt. Diu, el dia oculta el rostre encès,
La nit negreja sobre els camps i l'ombra grimba als cims més alts. Els raigs ens fugen allà. S'ha obert un oceà d'estels, estels sense nombre, mar sense fons. Com un granet de sorra al mar, com una espurna al glaç etern, com un polsim en un romboll, com una pluma en un flamall, així m'enfonso un tal avís i em perdo al grat dels pensaments. Les boques sàvies fan saber, allí hi ha ple de mons distints, allí flamegen mils de sols, allí hi ha pobles, hi ha temps, allí a glòria del Senyor, natura hi té el mateix vigor. Però natura, on és de llei? Apunta l'alba a part de nord. No és el sol posant-hi el tronc? No són els gels que escupen foc? Ens ha cobert un flam geliu, de nit la terra el dia neix. Vosaltres, que amb esguard fuent copseu l'escrit dels drets eterns, aquí un petit senyal d'ombrí mostra una llei essencial, i els astres coneixeu on van? Digueu, què és que ens torba així? Què fa vibrar a la nit un raig? Per què fereix un flam al cel? Com és que sense grops el llamp de terra puny vers el cenit? I com pot ser que un bleix glaçat a mig hivern engendri un foc? Si baten l'aigua i la foscor, o és el sol daurat que ens ve per l'aire espès fora aviat, o cremen ofenosos cims, o ja no bufa el vent amar i l'ona s'alça al firmament. Només amb dubtes responeu sobre el que ens volta tan a prop. Digueu, com és d'abast el món? Què hi ha darrere cada estel? Perdeu el límit del creat? Digueu, que gran el creador. És de l'any 1748, és d'un poeta rus, però ara no. Però bueno, sempre el porto una agrada molt llegir-lo. Escuchaban una de las últimas versiones de Jarabe de Palo de la seva canción Grita, en la que arreglada de una manera diferente. Y ahora casi para terminar, una intervenció pràcticament de cadascuna. Sí. I bueno, quedarà molt poquet per ja a fer el saludo final. Passa de pressa a l'estona. Sí, passa ràpid. Una hora, com l'omplirem? I mira, ja està. I després passa aviat. Bueno, doncs així una faré aquesta. Molt bé, doncs si no et sembla bé, començo jo. Respirar és un art, molt més elaborat que la consciència, més aclaridor, inici de totes les clarors. Ja dic, és íntim amb la vida i l'esbós del que sempre volem. Una altra Cristina. No demano l'amor, si ha de venir vindrà. Jo defineixo un ésser cada dia i és això el que jo més vull fer. Molt bé, merci. Teresa? Tornant a la Marta Cassarrodona, he llegit alguns poemes i ara a l'últim hi ha un escrit autorretrats. La meva coherència és la total incoherència davant de tot i de tots. El meu mèrit primer va ser la desgana i una certa facilitat per les promeses incomplertes. Gràcies a una d'elles vaig aconseguir el Darling. I avui, 2 dies sense la Sally, i ja començo a enyorar-la, mentre sovint vesso més d'una llàgrima per la Nessa tan estimada. M'he passat mitja vida enyorant germans, i l'altra mitja donant gràcies per l'absència personal d'un Pigmalió qualsevol. Abans de conèixer la Paulina Pi de la Serra, ja admirava l'alta costura, encara que m'agradaven les coses efímeres. Soc una pedant que generalment sap. Em crec dotada pels negocis i la política, 2 activitats que m'he entestat a no exercir. Prefereixo la passió a l'amor, la poesia i la prosa. El meu deler antic és aconseguir que l'escriptura no em faci perdre la lectura. M'agrada el vi blanc i algunes ciutats del món.
Els meus gadgets preferits són el compacte, l'ordinador i el fax. Cobejo, però, el Mercedes. Sento respecte per totes les fes que no són nocives. La meva ambició present és reconèixer els arbres i escoltar millor el que em diuen. Em tinc en alta estima. Algú ho qualifica de bon cristià, no ho sé. En qualsevol cas, crec que la bondat és una forma d'egoisme, de voler agradar-nos com qualsevol altra. M'agrada sentir-me optimista i m'indigna el paper d'orfaneta que m'ha concedit la vida. Des dels 15 anys sé que el Nadal tan sols té sentit quan hi ha tota la família. Des del 30, que ser jove no val massa la pena. Tinc fama d'amiga fidel i em sorprèn cada dia davant del meu poc d'alè per tot el que em mostia. És curiós, aquest autorretrat. És molt maco, molt intens, no? Sí, molt intens. Bueno, moltes gràcies per haver vingut. Gràcies A vosaltres. per convidar-nos. No, sempre. Primer, abans de venir, fa almenys a mi una mica de ai, però bueno, després ja... Quan surts a escena ja està. No? Bueno. Sí, la veritat és que ha estat una estona molt agradable que t'hem d'agrair a tu. No, bueno, a tota la gent aquí a l'emissora. Sí, esclar. I bueno, agrair nuevament a Temps de Poesia que continue. Ja esperem a altres companys. I que vingui força gent, no? Sí. Al grup, perquè Ho esperem. ara fa un temps que... Bueno, Però bueno, l'hivern. sí, donem la culpa a l'hivern. Bueno, pues muchas gracias nuevamente esperem. a José María también, que fa de reporter gràfic. Molt bé. I, Home, bueno, és molt interessant perquè mira, queda constància d'imatge sí, també. sí. Pues escucharán última canción, si arriba, y ya nos despedimos a final de dimecres que ven nosotras, y una semana més del mig para Temps de Poesia. La semana que ve dirà, bueno, la Joana, com sempre, y bueno, esperem aquí a El Pont, a escuchar música, a escuchar contas y escuchar Temps de Poesia también. Moltes gràcies per escoltar-nos i fins dimecres que ve. Molt bé, gràcies a tothom. Gràcies.